A la primera part del programa d'avui hem volgut conèixer, potser d'una manera més teòrica, què són ben bé les cooperatives. Ara, a la segona part, voldríem encetar un col·loqui amb persones que formen part de diverses empreses que han adoptat aquesta fórmula, per saber una mica més com és el seu dia a dia i com estan afrontant la situació de greu situació econòmica que estem travessant. Ens acompanyen per parlar-ne el senyor Jordi Badiella, que és president de la cooperativa Escola del Cim. Benvingut. El senyor Esteban Seras, de Claraboia, benvingut també. Hola, bona nit. El senyor Àngel Requena, de New Summit, benvingut. Bona nit. I finalment el senyor Juan Ruiz, de Teixidors, benvingut. Bona nit. Per començar aquesta segona part, els demanaria que breument ens expliquessin, per situar una mica doncs, les persones que ens estan veient, en què consisteix la seva cooperativa, és a dir, quina activitat econòmica desenvolupa i per què van decidir doncs, configurar-se d'aquesta manera. Senyor Badiella, sisplau. Bé, doncs jo represento l'Escola El Cim. Som una cooperativa de treball associat dedicada a atendre nens des de 2 fins a 16 anys. Tenim 750 alumnes que estan atesos per una cinquantena de persones, 35 de les quals són cooperativistes. Aquest curs hem fet 50 anys, però no tots són 50 anys de cooperativa. Va néixer l'any 62, doncs, producte d'una idea de 2 mestres que van trobar doncs, la necessitat de posar una escola en un lloc on estava arribant en aquells moments molta immigració, entre Canaurell i la Maurina, i uns anys després, doncs, per consolidar aquell equip de treball que es va anar formant els primers 15 anys, van fer una cooperativa amb tots els treballadors que en aquells moments estaven a la casa. Estem parlant de l'any 77, i per tant la nostra cooperativa té avui 35 anys. Déu-n'hi-do. Senyor Seras, ens pot explicar una mica doncs, el seu cas? Jo formo part de la cooperativa Claraboia, ens dediquem a la producció audiovisual i podríem dir que som la més petita, com a mínim, de les aquí representades, tant en edat, perquè ara farà 3 anys que ens vam constituir, com a nombre de socis, perquè nosaltres som només 3 socis. Molt bé. Senyor Requena? Bona nit. Jo represento la cooperativa CEMIT, nom comercial que tenim és New CEMIT, i és una cooperativa que porta 42 anys al mercat. Va sortir d'una sèrie de treballadors d'una empresa molt important d'aquí de Terrassa, l'AIG, i per la necessitat de la seva situació en aquell moment, segurament de crisi i de més, doncs van optar per l'opció cooperativa que van decidir que era la millor opció que podíem tenir. A partir d'aquí doncs, ha hagut un moviment fins a arribar als moments aquests, que actualment som 24 socis, i la nostra empresa es dedica a serveis. O sigui, nosaltres fem instal·lacions d'aigua, llum, electricitat i gas també. No? També toquem energies alternatives bueno, a nivell domèstic i industrial. Convé diversificar l'activitat cada vegada més, no? Això mateix, i cada vegada més estem més doncs, aprofitant. Ara també ens venen, ja la tenim a sobre, les energies renovables, i tot això és una activitat que ens porta cada dia a estar sempre involucrant i millorant el nostre coneixement, i sempre estar al mercat a primera línia, si podem. Senyor Ruiz, què és Teixidors? Bueno, Teixidors és una cooperativa que neix l'any 83, en aquell moment la formen 8 persones i en l'actualitat són aproximadament 44, de les que 30 són socis, i té la particularitat que és un centre especial de treball en el que l'activitat principal és la de fer teixits de forma artesanal, amb telers manuals, que van destinats al món de la decoració de la llar i de complements de vestir. I al llarg d'aquests anys, des de l'any 83, que ens van constituir cooperativa perquè era una fórmula simple i ràpida per generar empleo en el col·lectiu de persones amb dificultats d'aprenentatge, i va ser doncs, una forma de començar el projecte que posteriorment l'hem anat integrant i fent nostra com una eina molt, molt vàlida, tant com a empresa com d'organització
interna de las personas, no, dentro de la empresa. Certament es un caso muy encomiable, el de Teixidors. Hi ha molts estudiosos y especialistas del mundo de las cooperativas que destacan como un de sus elementos más positivos aquest, precisamente, el de facilitar la integración laboral de personas que normalmente tienen una mica más difícil. No? Això vostès también s'hi han trobat a las diferentes cooperativas. Aquesta sensibilidad social que podría diferenciar de alguna manera una cooperativa de una empresa más convencional, ¿roman siempre present en los que porteu cooperativas? Tenim aquest valor afegit al nostre lloc de treball. I de fet, doncs, valors com poden ser el de la solidaritat, el de la cooperació, doncs, el de la democràcia en la gestió, doncs, els vivim diàriament. I efectivament, doncs, tenim una sensibilitat especial, doncs, per a tot el que és, doncs, el camp social. Sí. I nosaltres, en principi, al ser una empresa totalment social, i el que sí intentem és aprofitar la unió dels socis com a persones. I dintre del nostre treball i que desenvolupem cada dia, el dia a dia, doncs, una de les bases màxima que tenim és aprofitar per la formació i el bon enteniment dintre del personal interior de l'empresa, perquè sabem que fem cooperació entre nosaltres, sortirem al carrer a donar un servei molt millor als nostres clients i amb la convicció que estem fent un treball per nosaltres, per mantenir uns llocs de treball, no per fer-nos rics, perquè això treballant no farem, però sí que és veritat que necessitem aquesta unió entre nosaltres per desenvolupar aquesta tasca que s'han obligat a fer. Un dels elements que crida més l'atenció de les cooperatives és aquesta anomenada democràcia empresarial, que vindria a ser, doncs, la presa de decisions estratègiques o empresarials, no?, tenint en compte l'opinió de la majoria. Això sona molt bonic, però a vegades també pot portar algun problema, perquè pot haver-hi tensions o dissensions. La democràcia està molt bé, però a vegades per portar una empresa no deu ser fàcil. Quan hi ha molta gent, no? Quan hi ha molta gent és difícil portar. El que sí que intentem nosaltres és, amb l'Assemblea General, marcar les directrius bàsiques de lo que volem fer a l'empresa i després ens comportem com una empresa normal. En tenim un consell de direcció, que és el que treballa dia a dia, les feines, les tasques de treball físic, diem, són la que assumeix, doncs, la responsabilitat de portar-les, d'arribar a un bon fi. No? I la resta, amb el Consell Rector, és la que supervisa el funcionament dels diferents departaments, i, bueno, si hi ha sancions o d'allò, també és responsabilitat del Consell Rector. No? Però l'Assemblea General el que sí fa és decidir per on volem anar, què volem fer a nivell general. Després, el dia a dia, doncs, s'ha de fer el personal ja dedicat a aquesta tasca, perquè si no seria una bogeria. Com ens explicava a la primera part molt bé la senyora Olga Ruiz, no és un funcionament absolutament assembleari, que això seria molt, molt difícil de gestionar, no? Suposo. Bueno, clar, això depèn en el volum de l'empresa. En el seu cas, sí, perquè som molts socis, però en el nostre cas, per exemple, que som només tres socis, clar, és una assemblea diària i constant, perquè ens trobem els tres durant 8 hores cada dia i a part de fer la nostra feina, qualsevol cosa que sorgeix durant el dia o coses a més llarg termini, les discutim generalment en el mateix moment on quan sorgeix el problema o la decisió que s'ha de prendre. O sigui, és constant. Senyor Badilla. Bé, nosaltres com a escoles, clar, ens visualitzem amb un equip directiu, que és el que, doncs, governa pedagògicament el centre, com tots els centres de Catalunya, però des del punt de vista empresarial, doncs, també tenim, doncs, una corresponsabilitat dels 35 socis de la cooperativa, que marquem les directrius en una assemblea i que dirigim, doncs, aquestes directrius cap a un consell rector, que és una representació, en el nostre cas, de 7 persones, que, doncs, cultiven el dia a dia de l'escola en l'aspecte empresarial. Sí. Vostès creuen que la forma de cooperativa com a forma empresarial els està permetent fer front d'una manera més eficaç en aquesta situació de crisi que estem experimentant actualment? És una bona fórmula la cooperativa per afrontar aquests moments complicats? En temps de crisi és una de les millors fórmules que hi ha, perquè som els mateixos socis els que assumeixen les càrregues
que habitualment la suportaria en una empresa capitalista, la suportaria un empresari, amb el qual si treballa per beneficis, ràpidament quatre números, el tercer mes de pèrdues, plega. No? Aleshores, la cooperativa, el bo en temps de crisi, el bo que té és que els mateixos socis, per mantenir els llocs de treball, doncs, fan sacrificis a nivell de monetari, a nivell d'ampliació de capital, tot això l'assumeix el soci per mantenir els llocs de treball, amb el qual no treballem per beneficis, o sigui, si treballem per guanyar un sou, està clar, però no treballem per beneficis, treballem per mantenir aquesta empresa com a cooperativa vida, viva. De fet, Newsemit és un cas bastant clar d'empresa que ha evitat acomodar-se, diguem, això no? Mateix. Que ha volgut ser molt... Vam fer una mena de moviment intern, una mena de sotrac, no? De dir, escolta, hem de tornar a les reis de lo que és el món cooperativista, no? Perquè una empresa, quan passa molt de temps, també s'acomoda, s'agafen vicis, i va arribar un moment en què era una empresa que no acabava de sortir pels temps que corrien, no acabava de sortir de on estava, no? Fins que vam agafar i vam dir, escolta, som cooperativa, hem de posar-se les piles i cadascú ha d'agafar la seva responsabilitat. I aleshores, soci per soci, s'ha empleat a fons per assolir aquesta tasca que és molt bonica però molt dura. Els trasllado als altres participants la mateixa pregunta, si és una bona eina per fer front a aquests moments. És una bona eina, és una bona eina en quant si de fet hi ha un exercici continuat tant en època de bonança com en època de crisi en la gestió de les persones i de l'equip humà que conforma tota la cooperativa, si hi ha una dinàmica en la que es comparteix la informació, en la que es comparteix i tant les decisions, doncs, a nivell informatiu com a nivell de presa de decisions, arriba un moment que la crisi, o quan arriba un moment de crisi, si aquest exercici doncs se va fent de forma regular, i en el nostre cas és un tant especial perquè una part dels socis són persones que en les seves capacitats diferents no tothom entén, doncs, quan es parla de situacions tant a nivell econòmic com a nivell de gestió, no tothom entén el mateix. I el mateix que en la resta de cooperatives pot haver-hi una línia de raonament més o menys formal en el que tothom s'entén el que està dient, en el nostre cas hi ha un plantejament pedagògic important en aquesta tramesa d'informació, en la qual se rep amb una confiança perquè se transmet amb tota la complexitat, però tenim consciència de que cadascú agafa el que pot, no? En funció de les seves capacitats. No? Però això dona que, com el tràmit, el que és la transmissió d'informació es fa, doncs se genera una complicitat molt important. En el nostre cas, portem que els últims 3 anys, perquè no, nosaltres vam començar la crisi abans de la crisi. O sigui, nosaltres al fòrum, per inventar l'última, el 92, quan van acabar les Olimpiades, van tenir una patacada molt forta, no? Va haver una crisi molt forta. Però l'última, que és al voltant del fòrum, quan comencen les importacions massives del textil dels països asiàtics, ni que no és competència directa, hi ha una baixada important de mercat, no? I aquí ens van tenir que reinventar al voltant del 2006-2007 amb un canvi d'imatge, amb un canvi d'estructura, pensant en l'exportació, i això era una època en la que tothom anava pujant, no? I nosaltres anàvem escalant amb unes dificultats importants, no? I ens va fer que fa 3 anys doncs van decidir la capitalització de les pagues extraordinàries. Això, si no hi ha un bon intent, no hi ha una bona base, fer aquest sacrifici quan realment no anem a benefici, sinó que anem amb un salari, com tothom pràcticament, ni que la cooperativa té com a plantejament, que és un reparto de beneficis en forma de salari,
pero ahora ens ha agafat que lo que es normal para tothom, nosotros hace 3 años que estem fent. Sí, clar, de alguna manera se han anticipado. No es que volguessin anticiparlos, pero las propias circunstancias se han hecho anar cap aquí. No? Pero eso no hubiese estat posible. Ahora, lo que nos va costar molt de fer entendre a la resta de companys que tenían que hacerlo, pero era porque nosotros lo necesitaban, ahora lo están entendiendo porque a l'exterior o ens ho está explicando. Y cuando un govern doncs, deixa sense pagues a los funcionarios y cuando veo que es la normalidad, pues ens ha agafat amb una mica de gimnasia feta, ¿no? Y ho entenem y ho assumim, mira, pues estaban fent algo que ahora los demás ens veuen obligats a fer malauradament, ¿no? Porque no es que ens puguem celebrar de que nosotros vam començar abans, ¿no? Pero eso, repeteixo, si no hay una base diaria en la cual se va a trabajar en aquest tema, es muy difícil cuando arriba el momento de donar el salt, ¿no? Clar. Més intervencions a propósito de això, de l'eina cooperativa per fer front a la crisi, senyor Badiella? Sí, bé, home, de fet, ser una escola de cooperativistes doncs, és una marca, com hi poden haver altres models doncs, educatius al nostre país, oi? Hi ha el model doncs, d'escola fundació o el d'escola privada o el d'escola pública, y el model nostre doncs, garanteix una d'aquelles coses que les famílies quan ens venen a veure la jornada de portes obertes i on decideixen doncs, els futurs anys d'estada del seu fill en un procés educatiu, doncs valoren que és la continuïtat de l'equip docent que no es dona en totes de les escoles que he esmentat abans. Aquest és un valor doncs, que nosaltres podem afegir a la nostra tasca i que garanteix doncs, un èxit educatiu doncs, considerable en els nostres alumnes. La qüestió doncs, més empresarial de tot plegat, jo la passaria per alt en el cas de les escoles, perquè tenim una matèria primera que, tot i que ara hi ha una davallada de la natalitat que doncs, ens preocupa, evidentment també, doncs, no se'ns acaba i tenents per educar en continuem tenint tots. Jo crec que, home, com a instrument sí que potser és un bon instrument per fer front a la crisi, pel que han comentat, no? Perquè és molt més fàcil que s'adapti per tal de preservar els llocs de treball. O sigui, com no busquen un benefici econòmic, sinó que el que busca la cooperativa és tenir un lloc de treball a llarg plaç, faràs tot el que estigui a la teva mà perquè aquell lloc de treball continuï existint, tot i que vagi tot molt malament, que no facturis res, doncs mira, si hem d'estar 4 mesos sense cobrar per continuar endavant amb el projecte, ho assumirem i continuarem endavant. Que en una empresa convencional, és el que deia el company, el tercer mes, xapa i tothom al carrer. Adelantant, apuntem una miqueta i fem costat amb el company també, Teixidors. És en adelantat nosaltres, per desgràcia, a la crisi aquesta que ara tothom parla de retallades i tal i qual, les retallades aquestes fa un temps que ja estàvem nosaltres sobre aquest tema, no? Intentant aguantar aquesta crisi. I bueno, ara t'acostumes, no que t'acostumis a estar en crisi, però sí que t'acostumes a treballar d'aquesta forma i la gent se va mentalitzant que realment, si volem i posem interès, podem sortir de la crisi. Fem esforços, està clar. Jo volia matisar una mica el que ha dit d'ell, perquè no creu malentès. El fons de la qüestió, crec que sí, que està bé, però la formulació, les cooperatives sí que volen tenir beneficis. I és condició indispensable tenir beneficis per mantenir una cooperativa oberta, com a qualsevol empresa o qualsevol organització empresarial. El que la fa substancialment diferent és com s'organitza aquest benefici, com es reparteix i com es gestiona internament aquest benefici, com se reinverteix. I això és el que fa una cooperativa totalment diferent d'una empresa normal, perquè l'objectiu és el mateix, fem un bé, lo vens, i aquí ha d'haver-hi doncs, un report a la societat i un report intern. Clar, si mirem l'escala salarial de les cooperatives,
ens podem trobar que lo que la tesis que està defensant l'economia del bé comú, que hi hagi, que no hi hagin doncs unes escales salarials que entre el primer i l'últim doncs hi hagin doncs, un gran salt quantitatiu, diguem, no? Impressionant, les cooperatives i això sí que ho tenen molt, molt assumit, que el diferencial doncs, per lo que s'ha de multiplicar el sou més petit, doncs, ha de ser una cosa raonable i podem trobar-se que està possiblement multiplicat per 3, per 4, per 5, per 8, però no arriba ni a 30, ni a 50, ni a 60 vegades. Clar, això és un factor clau, perquè tu estàs en un lloc que la teva retribució ni que estigui d'acord amb la teva responsabilitat i hi hagin diferents responsabilitats, la forma en què això se distribueix ja diu molt de quina forma se col·lectivitza doncs aquesta feina i el resultat de la feina. Sí, sí. Tenint en compte això, i lligant-ho amb una altra idea, que és que a vegades potser els consumidors no són prou conscients del poder que tenim com a tals, creuen que hi ha gent que efectivament a l'hora d'adquirir un determinat producte o de contractar un determinat servei tenen en compte realment aquest caràcter cooperatiu que tenen vostès? O sigui, això, vostè abans feia referència, senyor Badiell, a aquest valor afegit que això implica, però té traducció real a l'hora de vendre els seus productes o els seus serveis? Noten, tenen constància que hi ha gent que realment acudeix a vostès perquè vostès tenen aquesta especial mentalitat o no es nota massa? Jo no, o sigui, nosaltres no hem notat massa. Uh-huh. Sí que és veritat que entre nosaltres, entre cooperatives, sí que intentem fer aquesta sinergia, aquesta unió i participar entre nosaltres, no? Però el que és a nivell general, el món del cooperativisme encara no està implantat, no? La gent no ho té en ment, no? A l'hora de dir, hòstia, ajudaré aquesta empresa perquè és una cooperativa, és una empresa de treballadors, o aniré a tal puesto o a tal altre, segons sigui una cooperativa o no. Ara, entre nosaltres, que som molts, ja hem dit abans... La senyora Olga Ruiz, no? La senyora Olga Ruiz, ja ho ha dit, que érem moltíssima gent aquí de cooperativistes, que de cada 3 treballadors, un és cooperativista o està dintre d'una cooperativa, no? Treballant. Déu-n'hi-do, és una xifra a tenir en compte, no? Déu-n'hi-do, és un col·lectiu bastant ample. Em sembla que el senyor Badilla volia intervenir. No, bé, pel que deies, doncs, home, potser no es visualitza prou la fórmula empresarial que tenim i això, doncs, en el cas d'una escola com és el nostre, doncs, no ens sembla greu. És a dir, que el que sí que interessa, doncs, és que la gent, doncs, conegui el projecte educatiu del centre i que, doncs, vingui a portar el seu fill convençut d'uns valors, d'un règim educatiu, doncs, que se'ls explica, no? Però sí que és cert, doncs, que doncs, tot allò que nosaltres vivim cada dia, doncs, de la nostra feina, és molt traslladable als nens. Totes les escoles donen valors, a més d'ensenyament, no? als seus alumnes, però en el cas de les cooperatives, doncs, home, el pas doncs, de portar aquella filosofia de vida i de treball que tenim els mestres doncs, a les aules, doncs és més senzill, no? I jo crec que sí, que en aquest sentit, doncs, home, tenim una marca una mica especial que potser hauríem de ser capaços d'explicar millor del que fem. A Catalunya hi ha 40 escoles que són cooperatives, no totes de mestres, la nostra és de mestres, hi ha també de pares que són doncs, cooperatives de consum, de pares que en un moment donat doncs, consideren que el projecte educatiu dels seus fills passa per una percepció doncs, més intensa de la família, oi? I per tant doncs, no és un model doncs, extraordinari, sinó que té una certa quantitat, no? Una certa quantificació. Oi? Analitzant la normativa, la legislació actualment existent tant a Catalunya com a l'Estat espanyol en matèria de cooperatives, estem millor o pitjor que d'altres països del nostre entorn, com ara doncs, la Unió Europea, que és el nostre marc de referència més immediat? Hem de recórrer molt camí encara o estem a un nivell bastant equiparable? Quina valoració faríem en aquest sentit? Veig que no tenen especials queixes, doncs, no. de l'actuació de les administracions. Jo crec que estem... De fet, és un tema que cada país té una legislació i una experiència cooperativa diferent. Jo crec que estarien entre la mitja de condicions, si diguéssim, hi ha unes condicions més o menys ideals, doncs estaríem de la mitja una mica en amunt a nivell de
de la llei de cooperativa, tant la catalana com la estatal, i tenim una experiència a Catalunya de petites cooperatives, doncs, i que n'hi ha moltes, i també n'hi ha experiències molt, molt remarcables, com és l'experiència de Mondragón, doncs, en el País Basc, que doncs, és un grup cooperatiu doncs, amb una potència molt gran. També tenim el nord d'Itàlia, és a dir, que tota la Lombardia doncs, hi ha la Federació de les Cooperatives, les blaves i les vermelles, doncs, que han teixit doncs, un teixit cooperatiu doncs, molt important i amb molta tradició. Jo crec que Catalunya l'ha tingut, hem perdut una part important. Sí, hem perdut una part. Home, hem perdut des de... Aviam, ens remuntem a cooperatives històriques doncs, abans de la República, estem parlant de principis de segle, doncs el moviment cooperatiu doncs, a barris com Sants, a Barcelona, o a ciutats com Terrassa o Sabadell, doncs, van ser importants. Després va haver-hi una època molt dura, perquè evidentment una estructura cooperativa dintre d'un règim com el que no lliga, i aquí hem perdut una pistonada molt, molt important que, malgrat tot això, doncs s'ha recuperat moltíssim. No? I bueno, jo crec que estem recuperant, no? Hi ha molt camí per córrer perquè, com deia ell, doncs, no hi ha una marca. No tenim una marca de cooperativa que al darrere de teixidors normalment hi ha molta gent que simpatitza amb el projecte i després li dona valor al que sigui cooperativa i que sigui l'entorn social i cada vegada més. I tant a tenir teixidors com a qualsevol cooperativa, no? Per el fet de que al darrere de la paraula cooperativa hi ha uns valors i hi ha una forma de fer les coses. Doncs, després hi haurà com a casa, com a tot arreu, no? Hi ha qui ho fa molt, molt, molt bé i qui ho fa menys bé. I alguns que ho farà doncs, segurament malament, no? Però la majoria doncs, hi ha un substracte d'idees i de valors que se valoren a l'hora de la compra. Vostès tenen força tendència a treballar plegats, a federar-se, tenen bastanta consciència de col·lectiu. Com a tal col·lectiu, què els demanaria a les diferents administracions? Si ara haguessin de dir, escolta, aquest tema s'ha de resoldre millor, heu de donar més avantatges fiscals, quines serien les principals peticions que vostès posarien damunt la taula, senyor Badiella? Doncs, home, nosaltres estem també doncs, alineats amb l'escola concertada del nostre país, doncs, que, com sabem, doncs, pateix doncs, també, com tothom, doncs, retallades importants, no només de el salari dels seus treballadors, sinó també doncs, de les subvencions que sustenten doncs, el poder obrir cada dia la porta de l'escola. I en aquest sentit doncs, som doncs, bastant paral·lels a la resta d'escoles concertades. I el que sempre s'ha demanat doncs, des de l'escola concertada és únicament una cosa, saber que costa doncs, portar un nen a l'escola un mes, que és una xifra que mai ningú des de l'administració ens ha dit i que nosaltres hem de fer doncs, mans i panys doncs, per aconseguir cada dia que aquell nen entri i surti de l'escola i acabi el curs doncs, amb les nostres activitats que van més enllà de les educatives per poder doncs, mantenir un projecte empresarial. Senyora Requena. A nosaltres ens agradaria també, o sigui, des de la federació s'està fent un treball bastant important sobre aquesta tasca, però sí que ens agradaria que tinguéssim una miqueta més de flexibilitat a l'hora d'accedir una miqueta a les ajudes i demés. No? S'han donat, ara tenim un temps que les ajudes estan una miqueta paradetes, però sí que podrien ser una miqueta més flexibles. O sigui, hi ha molta burocràcia darrere d'elles, hi ha molt paperam que de vegades amb quatre explicacions i portant els papers que s'han de portar podríem sortir endavant. És el tema de sempre en aquest país, sí. La burocràcia excessiva, no? Això mateix, no? Vostès, que quines doncs, peticions farien? Per aquí, diríem, seria una mica agilitzar els tràmits a l'hora de constituir-se, perquè o sigui, ja que la gent, una sèrie de gent s'uneix per tirar endavant un projecte, jo crec que a l'administració li hauria de posar el més fàcil a l'hora de constituir-se. Llavors recordo quan fa 3 anys ens vam voler constituir, potser vam estar des que vam començar fins que vam estar donats d'alta al registre van passar 2 mesos benvinguts. També és cert que ens ho vam fer tot nosaltres i que anàvem amb un ritme pausat, però
ahora ves allí, porta això, no sé qué, el otro papel, ahora te falta aquest, no? Més agilidad a la hora de la constitución de las cooperativas. Señor Ruiz, ¿qué troba faltar de part del tractament de las administraciones? Home, básicamente, si... normalmente es difícil trobar una... es difícil, sería molt agosarat dir-ho, pero normalmente las lleis acostumen a estar bastante bien. Una otra cosa es la aplicación, y una otra cosa son los terminis, y una otra cosa son las personas que lo pasan en práctica. Pero si cumplir la normativa de forma eficiente y destinar a los proyectos y los recursos para poder tener doncs, una capacidad de innovar y valorar bien un proyecto cuando lo necesita y cuando no, y de una forma ágil, eso solventaría el 80% de los problemas. Porque muchas veces muchas cooperativas no se pueden presentar amb un ajut que els podria venir molt bé, com a qualsevol altra empresa, perquè la estructura que necessiten per poder fer el paperam i per poder, doncs, és tan ferragosa que arriba un moment que dius, bueno, no val la pena, prefereixo anar a treballar i que no intentar, però si funcionés bé la part mecànica, doncs tenim una llei que millorable, però que podria donar molt de sí. Realment és increïble que en un moment en què caldria afavorir més que mai l'emprenedoria per sortir d'aquest atzucac en el que ens trobem, sigui i continuï sent tan ferragós, no?, constituir una empresa, no? Un petit detall, la subvenció el programa d'apoyo cooperativa és de l'any passat, doncs va sortir publicat el mes d'agost. Aquest any doncs ha sortit ara el mes de novembre, si no recordo malament, i han sigut 10 dies. Clar, o estàs molt preparat i estàs en allà, o és impossible que te n'enteris. Clar, això dius, l'han fet expressament, és que no hi ha calés i d'aquesta manera se solventa que la gent no ho sàpiga i no es presenti. Però clar, en el mes d'agost normalment també la gent està normalment de vacances en un país com aquest, no?, que tanca mig país, no? I si ara per efecte de la crisi tens que en 10 dies has de presentar un expedient, doncs que potser te pagaran, o que has de tenir tot molt preparat per poder-lo fer, però no per pensar si realment te pots presentar, no? I això són detalls de que no funciona la maquinària bé. Sí, sí, ens hem trobat això també nosaltres. Després de vacances he trobat que tenia 10 dies, que havia sortit fet a públic el tema de les subvencions, 10 dies per arribar a presentar-te, no?, amb elles, però clar, el que diem, has de presentar un dossier que és... és la Bíblia. És la Bíblia. Clar, no totes les cooperatives estan preparades per assolir aquest paperam. Molt bé, doncs senyors, no tenim temps per més. Ha estat realment un plaer poder-los tenir avui aquí al plató de Canal Terrassa perquè ens expliquin les seves vivències en les seves cooperatives que doncs, despleguen una activitat realment encomiable. Gràcies per acceptar la nostra invitació i fins a una altra ocasió. Gràcies. I a tots vostès, gràcies també per la seva atenció.